El Consell Comarcal del Pla de l'Estany ha creat una borsa de treball per donar servei als ajuntaments i ens públics de la comarca. Per evitar que cada consistori hagi de tenir la seva pròpia borsa de treball per cobrir baixes laborals i vacants, l'ens supramunicipal ha creat una comarcal a benefici de tots els ajuntaments. De moment ja s'ha creat per educadors socials i administratius i, segons explica el president del Consell Comarcal, Francesc Castanyer, la intenció és anar-la ampliant amb diferents figures públiques. Penso que és d'aquelles feines que no són vistoses, però que són molt necessàries, perquè quan un ajuntament es trobi amb una administrativa, per exemple, no? Que s'hagi trencat un braç, que serà d'avui per demà, ja es pugui cobrir aquella baixa i, per tant, hi pugui haver aquest dinamisme que també és necessari. Però això seria pensant, doncs, sobretot, també per oferir aquest servei als ajuntaments, que una baixa que no pots preveure, doncs, la puguis cobrir el més aviat possible. Val? I seria pensant, doncs, en aquests treballs interns públics. Els interessats en formar part d'aquesta borsa de treball s'han d'inscriure al Consell Comarcal del Pla de l'Estany, passar un procés de selecció i, en funció de les puntuacions obtingudes, es crearà un ordre. Quan hi hagi una baixa, algun dels consistoris de la comarca o algun ens públic comarcal es començaran a ocupar amb els primers d'aquesta llista.